Vicent, estàs escoltant la tronada? No caurà pedra. Tenim assegurada la collita? No, Maria, no. Ara mateix vaig a la Unió i l'assegure. No espere més. Ja pot assegurar la seua collita en totes les oficines de la Unió o a través del telèfon 963530036. Maria, ja he contractat la pòlissa. Ara ja podem estar tranquils. Assegure la seua collita per la Unió de Llauradors. Assegure la seua tranquil·litat. És un missatge de la Unió de Llauradors, la Unió de Uniones i la Entitat Estatal de Seguros Agrarios, ENESA, del Ministeri d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient, MAPAMA. El passat mes de febrer, la Unió de Llauradors va denunciar l'incorrecte etiquetatge d'algunes variants de mandarines en supermercats, com ara Carrefour o Aldi. I ara ha rebut resposta per part de la Conselleria d'Agricultura indicant que la culpa no va ser de les cadenes de distribució, sinó dels operadors comercials que li les han subministrat. L'etiquetatge deficient es va detectar entre dos variants de mandarines, com la Nadorcot Tangol i la varietat Tangol Tango. Són varietats diferents que no es poden equiparar, perquè l'absència de llavors fa la Tangol comercialment més atractiva. Des de la conselleria s'ha constatat que les factures i el balanç de compra indicaven les variants de la mandarina adquirida i, per tant, no s'ha trobat cap evidència documental que ratifique l'incompliment denunciat en matèria de qualitat agroalimentària. La culpa, en última instància, és dels operadors comercials que subministren els productes a les cadenes de distribució. El correcte etiquetatge, en aquest cas dels cítrics, és fonamental per tal de defensar el productor i no enganyar el consumidor, que ha de pagar el que toca i comprar el que vol.